La pregunta de resposta oberta és un tipus de pregunta on l'alumnat pot respondre amb un text en línia o carregant un fitxer. Cal tenir present que és una pregunta que ha de ser qualificada manualment i que l'estudiant no tindrà una qualificació final fins que el professorat no hagi qualificat tots els textos. A l'hora de crear una nova pregunta de resposta oberta, trobareu primer de tot els paràmetres de configuració comuns a tots els tipus de pregunta, com el nom, l'estat i la retroacció. Tot seguit, en les opcions de resposta, cal que indiqueu amb quin format de resposta voleu que conteste l'alumnat. Editor HTML permet a l'alumnat escriure text amb l'editor Tiny MCE. Editor HTML amb selector de fitxers. Amb aquesta opció l'estudiantat pot a més gravar àudio i vídeo dins de l'editor. Text simple i font monoespaiada, per a preguntes on l'alumnat ha d'escriure codi de programació. I finalment, amb l'opció sense text en línia, l'alumnat no podrà escriure cap text. A continuació, en l'opció de text requerit, cal que elegiu si la introducció de text és opcional o si l'alumnat ha d'introduir un text. També podeu definir les dimensions del quadre d'entrada seleccionant el nombre de línies i, si feu obligatòria la introducció de text, el límit de paraules que l'alumnat podrà enviar en la seva resposta. En cas que vulgueu habilitar la possibilitat d'adjuntar fitxers, seleccioneu el nombre de fitxers adjunts permesos. Una vegada seleccionat, veureu les opcions per a fer obligatòria o opcional l'adjunció de fitxers, seleccionar el tipus de fitxers acceptats i la mida màxima del fitxer. Podeu guiar la resposta del vostre estudiantat creant una plantilla de resposta. D'aquesta manera, aquesta es mostrarà en el quadre de text on l'alumnat haurà de contestar durant l'examen. A més, també podreu afegir informació als avaluadors del qüestionari per a la correcció de la pregunta. Quan ho tingueu tot configurat, deseu els canvis. Una vegada l'alumnat ha realitzat el qüestionari, cal corregir aquesta pregunta de resposta breu. Per fer-ho, entreu al qüestionari i premeu sobre resultats. En el menú desplegable seleccioneu Qualificació manual. A continuació, veureu les diferents preguntes de resposta oberta que hi ha al qüestionari i el nombre d'intents que teniu per qualificar. En prémer sobre Qualificar, tot seguit veureu els diferents intents del vostre alumnat. En opcions, podreu filtrar els intents per qualificar, indicar quantes preguntes per pàgina voleu tindre i com ordenar els intents, de manera aleatòria, per data, noms, cognoms o adreça electrònica. A continuació, es mostren els intents del vostre alumnat, on podreu afegir comentaris de retroacció a les respostes del vostre estudiantat i puntuar la pregunta.